En aquest vídeo veuràs com crear un fitxer des de la base de dades Scopus per poder migrar totes les referències al teu gestor bibliogràfic, sigui Mendeley, Zotero o altres. El primer que farem serà entrar a Scopus i realitzar una cerca. En el meu cas, poso, per exemple, Paint Control i per paraules clau utilitzaré Mindfulness com a tècnica. I faré la cerca. Amb els resultats que em dona, en aquest cas 439, jo puc seleccionar-los tots o només la pàgina. Com que jo, en aquest cas hipotètic, estic fent una revisió sistemàtica, m'interessen tots. Els selecciono i vaig en aquest apartat d'aquí, que pot ser que us posi exportar o que us doni l'últim fitxer que heu fet. En aquest cas, jo utilitzaré BibTeX, però si en cas que vulgueu utilitzar RIS, també és un format vàlid per la majoria de gestors bibliogràfics. I diem exportar. Quan diem exportar, ell automàticament genera aquest fitxer que se'ns en va a les nostres descàrregues. Des d'aquí, el que recomano és que us ho guardeu en una carpeta o a l'escriptori per poder fer el trasllat després. Us ho ensenyo aquí. Com veieu, jo el tinc ara a l'escriptori i el que sí que vull fer és canviar-li el nom i posar-li Scopus, barra i la data de la consulta, perquè així jo puc saber en tot moment quan el vaig crear.